Hola, us vaig ensenyar un ritme que podem fer amb un got de plàstic i picant damunt de la taula. Jo començaré amb el got a sota de la meva mà esquerra. Vosaltres ho podeu fer com si fos un mirall, començant amb la vostra mà dreta, o si us va millor amb la vostra mà esquerra, com preferiu. Comença així. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Torno a fer. 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4. La segona part comença amb la mà que tinc tocant la taula, girant-la. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Semblen iguals, però al final és diferent. Torno a fer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Molt bé. Si ajunto el primer ritme i el segon, seria així. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ara faré el ritme més ràpid. Seria així. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ara el faré sense comptar. I ara el faré encara més ràpid i repetint-lo. I ara que l'hem practicat unes quantes vegades i ens surt a poc i ens surt de pressa, el podem fer servir per acompanyar aquesta cançó. Hey up, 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 hey up. Boy, whim away, whim away, whim away. Hey up, boy, whim away. Whim away, whim away, way
hey,